tots els concerts ens fan il·lusió, el que passa és que després d'aquest sempre hi ha el sopar de germanor de la festa de Santa Cecília i és com una mica especial pel sentiment de, pues, que és la seva festa. Doncs com que canta la coral, toca l'orquestra simfònica, toca la banda, doncs és el més variat, el més divertit i per tothom, per tots els gustos.